Hola, som na Cati i tinc 43 anys. Vale. M'agradaria saber què opines sobre homosexualitat. Jo crec que és un tipus d'orientació sexual vàlida com qualsevol altre, perquè les persones han de ser lliures de poder triar amb qui volem estar o qui no, però no ha de ser una cosa imposada per una societat. Bé que se pugui fer un transsexual es canvi a través de la seguretat social? Bé, jo crec que si és un... que per ell sigui un problema molt gros perquè ell realment se sent que és de l'altre sexe, troc que sí, ara si és perquè per moda o perquè ara m'ha pegat per ser home i vull ser, o som home i vull ser dona, no, però que si és realment un problema per ell, troc que la seguretat social hauria d'incloure. Val, si podries triar que el teu fill fos heterosexual o homosexual, què triaries? Que fos feliç, mas, sí, és indiferent, però ja és el mateix, una cosa que l'altra. L'estimaries igual? No, no, ni m'ho plantejaria si l'estimaria més o manco, seguiria igual com ara, vull dir, és algo que respecto profundament i cap problema ni un, o sigui, tot seguiria igual si fos feliç. Creus que és necessari que les escoles ensenyin el que és la diversitat? Esclar, jo crec que sí, des de petits, una base d'un coneixement, perquè ells no puguin... Avui en dia la televisió, les imatges, s'estan controlant una micona, però encara segueixen veient dibuixos o segueixen veient coses que poden dur que el nen pensi d'una manera o d'una altra. Clar, les escoles, allà on, a part de les famílies, s'inculquen la base de tot. Per tant, jo crec que sí, que les escoles ja les haurien de donar a conèixer. No s'ha d'explicar, és algo simplement que s'ha de donar a conèixer perquè el nen després pugui decidir o pugui... És un coneixement més, simplement tan sols, igual com imposen estudiar religió o no, o és simplement això, jo crec que és bàsic per evitar el que està passant ara mateix. Vaig parlar amb els teus fills sobre la homosexualitat? Sí, un parell de vegades, sí. Ara el teu fill o filla te digués, mama, soc gay, soc lesbiana, tu com t'aprendries? És una cosa, vull dir, normal. Sí? Tot és respectable, vull dir... Estar amb ella, sobretot, això, acompanyant-les. I què opines que un transsexual pugui fer el seu canvi a través de la seguretat social, per exemple? Doncs està molt bé, perquè si no tens possibilitats o no tens dubtes o això, i no te sents bé en el teu cos, troc que sí. Creus que aquí a Espanya està acceptada la homosexualitat? Bueno, jo crec que sí, no? Ja està legalitzada la de matrimonis, gais i tot això, però entenc que més o menys sí. Sí i no. Justifica la teva resposta. Perquè jo crec que també hi ha molt machisme i això fa que hi hagi gent que és una mica homòfoba. Que encara tinguis pensaments. Sí, sí, crec que aquí a Espanya encara hem de... Sí, trobo que sí. I si ara, per exemple, el teu fill te digués, mama, papa, soc homosexual, quins consells li podríeu donar o com vos ho acolliríeu? Bé, no sé, que sigui feliç i ja està, no hi ha molta cosa més que... Jo el que vull per ella és que sigui feliç. I si vols digues que és transsexual, per exemple, que és un canvi molt més delicat? No sé, jo miraríem com... Suposo que miraríem d'ajudar-la. I gestionar-la per ajudar-la, sí. Quan ets pare el que vol o mare, el que vols és el millor. Que sigui feliç. Què li diríeu a tots aquells pares o famílies que no accepten el seu fill com una persona que surt de l'armari i l'aparten com a tal? Doncs que és una tonteria perquè la sexualitat és una cosa com qualsevol altra, on la tria ja està, o una és d'una manera o d'una altra, però són, no sé, persones iguals, no hi ha cap diferència, no hi ha cap d'obra. Sí, potser s'hauria d'educar els pares en aquest aspecte, perquè puguin ajudar millor els seus fills, perquè els seus fills ho passen molt malament i... ¿Crees que es necesario enseñar en el colegio la diversidad? Es necesario. ¿Es necesario? Sí. Todavía hay mucho racismo sobre eso, muchas tonterías sobre eso. ¿Te parece bien que las personas transexuales puedan hacer su cambio mediante la seguridad social? Se debería, porque son operaciones que son muy caras, muy costosas y no todo el mundo puede. Y difíciles. Exactamente. ¿Crees que aún en España hay homofobia? Mucha. ¿Mucha? Todavía queda mucha gente. Si tuvieras un hijo y te dijera que eres homosexual, ¿qué harías? Pues lo mismo que si no fuese. Aceptarlo. Lo seguiría queriendo. Hombre, eso no se puede echar, eso no es un jersey que no te gusta. Eso para toda la vida. Exacto. ¿Crees que es necesario enseñarse diversidad en las escuelas? Pues sí, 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 claro que sí. Claro que es necesario. ¿Y te parece bien que un transexual pugui fer el canvi a través de la seguridad social? Claro que sí. Sí, porque es la seva persona y ella ha de poder triar
el que vulgui ser, i la seguretat social li ha de donar tota la facilitat que se pugui, igual que te donen facilitats en el ginecòleg, en el soculista, en el dentista, igual. Sí, que no està ben acceptada. No, no està acceptada per aquí. Per què? No ho sé, hi ha molta gent reprimida, perquè hi ha molta homofòbia, malament diguin el que vulguin. Troc que no. Per jo, el meu pensament és això. I creus que està bé que la seguretat social pugui ajudar un transsexual per poder fer el seu canvi? Bueno, jo no som el cas de que en conec cap ni sé cap d'això, però per jo ajuden a gent que ve aquí de l'estranger o per etcer, i troc que si una persona necessita, per lo que sigui, per la seva mentalitat, el que sigui, necessita això, jo troc que li han de donar. Si pudieras elegir entre que tu hijo fuera heterosexual o homosexual, ¿qué elegirías? Que sea feliz y buena persona, me sería indiferente, mientras sea feliz. ¿Qué harías si tu hijo o tu hija le hicieran bullying homofóbico? ¿Hicieran o hiciera él? No, le hicieran a él. Hombre, pues intentar explicar, intentar moverme, intentar coger a los niños que se lo hacen o a las personas que se lo hacen y explicarles que todos somos diferentes en altura, en peso, en condición y en raza, y que no tiene nada que ver una cosa con la otra. Exacto. ¿Qué haría si su hijo o su hija le dijera que es homosexual? Ay, pues que lo disfrute, que lo goce. La verdad, sería bienvenido. A mí no me ocasiona ningún conflicto la preferencia sexual de las personas. Si respetan, pues adelante, que sean felices. ¿Cree que la homosexualidad está aceptada en España? Sí, todavía, aunque hay bastante tolerancia, pero yo veo que aún falta trabajar para que la gente acepte esa condición. ¿De dónde es usted? Yo soy mexicana, pero vivo aquí en España desde hace 8 años en Mallorca. Y ahora le voy a preguntar, ¿en México cómo está? Bueno, es obviamente la cultura latina es más, pues es una cultura más machista. ¿Más machista? Sí, todavía. Pero aún así ya, yo siento que hay más apertura, cada vez más aceptación, aunque hay todavía sectores muy conservadores, muy católicos, que ya. Por desgracia no permiten que se vaya aceptando esto de manera normal. Pues luchemos contra ello. Contra ello, y vivan y sean felices, y yo siempre estaré en pro de la diversidad y la libertad y el amor. Siempre, ante todo. Muchísimas gracias. Si su hijo le dijera que es homosexual, ¿usted qué haría? Lo aceptaría, no es igual, porque él es su persona y puede hacer lo que quiera. Es querer a su hijo como sí, desea. Sí, el amor, tanto si es blanco como negro, tienes que quererlo igual. Perfecto, pues muchas gracias. De nada, a ti. ¿Creéis que en los colegios o en las instituciones públicas tendrían que enseñar a los niños desde pequeños qué es la homosexualidad, qué es la diversidad? ¿Tendrían que enseñarles? Yo creo que sí, porque cuando lo sepan mejor. Lo tendrían más aceptado y lo verían normal, que es normal, pero sí. Lo verían mejor. ¿Qué harías si tu hijo o tu hija le hicieran bullying homofóbico? Le ayudaría en todo lo que pudiera, le daría mi apoyo y estaría ahí en todo momento, lo que necesitara. Perfecto. Si usted tiene un hijo o una hija y su hijo o hija le dijera que es homosexual, ¿usted qué haría? ¿Lo aceptaría? Hombre, ¿le ayudaría? Claro. No, claro que sí, le aceptaría y le ayudaría. ¿Cree que es necesario enseñar en los colegios la diversidad de géneros? Hombre, pues yo pienso que sí. ¿Sí? Si pudieras elegir entre un hijo heterosexual o homosexual, ¿qué elegirías? Me sería indiferente. Para mí son personas iguales y no. Para mí no existe el problema. Vamos, que mi mejor amigo, que es como mi hermano pequeño, es gay y para mí es lo más grande de este mundo. ¿Crees que aquí en España aún hay homofobia? Sí, mucha. ¿Podrías tú a favor de que aquí en las clases o en las aulas se impartiera alguna especialidad de asignatura, apartando de ética, como se suele ver, sobre la diversidad homosexual, que se trataran estos temas? Estaría muy bien, porque no es que de cada vez haya más, sino que como no hay la represión que había hace 40 años, pues la gente vive más tranquilo en este sentido. Entonces sí, estaría muy bien que los jóvenes que van creciendo vieran que hay tanto parejas de papá y mamá, como dos mamás, como dos papás, como madres solteras. Si pudieras elegir en que tu hijo fuera o hija fuera heterosexual o homosexual, ¿qué elegirías? Me da igual.
Siempre he dicho que se quiere con el corazón, no con los ojos. Qué bonito. ¿Has hablado a tu hijo, a tu hija sobre la homosexualidad o la diversidad? Sí. ¿Y lo entienden, imagino? Están bien explicadas, sí. Las dos están bien explicadas, que hoy en día da igual. Que lo que repito, que quieres con el corazón y quieres a la persona, da igual si es hombre o mujer. ¿Qué harías si tu hijo o tu hija le hicieran bullying sobre que fuera homosexual y le hicieran bullying en contra de eso? Iría a por todas. Y le apoyarías, imagino. Sí. ¿Crees que es necesario que los colegios enseñen la diversidad? Sí. ¿Desde pequeño? Desde pequeños. Y que entiendan que todos somos iguales y indistintamente de la condición que tengamos. Perfecto. ¿Te parecería bien si a los transexuales, para hacer su cambio, estuviera incluido en la Seguridad Social? Sí. Porque sí, la verdad que sí. Hay otras cosas que entran que quizás no son tan necesarias. Exacto, que no son tan necesarias, y eso sí, es un problema. O sea, entiendo a la persona que está en un cuerpo que no está cómodo y encuentra que lo pasa fatal. Pues muy bien. ¿Y si es un fic que fes bullying homofòbic? ¿Quina reacció faries o què li diries? Primer, que estaria molt decepcionada, perquè no educaré la meva filla perquè sigui així. I després suposo que conseqüències reparadores, anar a parlar amb el nen o nina que li hagi fet bullying, demanar disculpes, i prèviament jo parlaria amb ella perquè entengués què és l'homofòbia, perquè no s'ha de ser homofòbic, no sé, que entengués l'educació sexual a casa, no? Respectar les diversitats i demés. Què opines si ara, per exemple, s'impartís molt més una classe específica o una assignatura a les escoles sobre la diversitat, que se tractés tots aquests temes que molt de pic se passen per alt? Ah, estupendo, em semblaria estupendo. Crec que és feina tant de les escoles com de les famílies impartir aquesta educació. Si a classe els hi donen específicament una classe sobre això, millor, clar, des de logo. Qualsevol company de la teva filla o fill, en plan de, mira, és que soc homosexual, la meva família no m'accepta, quin consell li diries a ell o a ella i a la família? Complicat. Bueno, a ell li diria que ser homosexual no és res dolent, que no s'ha de sentir, ni s'ha de vergonyir ni s'ha de sentir malament, i que qui s'està equivocant en aquest cas és la seva família per no acceptar-lo. Però que també a vegades la gent necessita un procés més llarg per entendre les coses, que intenti parlar amb ells, que tingui paciència, però és una cosa que no canvi la seva forma de ser ni de sentir. Bé, que la Seguretat Social ajudin aquestes persones a fer el canvi? Sí, això seria com un part de la seva normalització. Sí. O sigui, que per exemple a través de vostres impostos, dels béns públics, tot això se pugui ajudar a aquestes persones. Bueno, ho utilitzen per coses pitjors, o sigui, òbviament sí. A vosaltres, per exemple, tinguéssiu un fill, no sé si en teniu o no, o filla, i sapiguéssiu que fa bullying homofòbic a una altra persona, ja sigui nin, què li diríeu? O sigui, com reaccioniríeu vosaltres? Malament, jo li faria veure que no s'ha de fer. Sí. És que no, s'ha de normalitzar, són persones. Exacte, tothom són persones, tots som iguals, i com igual tot així, ningú, vamos. Soc homosexual, tal persona, familiar inclús, no m'accepta, què faig? Quin consell li podríeu donar? Jo li diria que fos ell mateix. O sigui, l'han d'estimar per com és. I no sé, si té suport ja per qui sigui de sa família, ja ho tindrà molt més fàcil. Però jo ho suportaria, jo estaria amb ell. Que s'estimi ell mateix. De fet, m'encararia per intentar que sa persona que no l'accepta ho faci, ja ho entengui. Sabríeu veure't junts amb una altra persona homofòbica? Sí. No, s'ha d'estar acceptat. Sí.